Voleu anar d'excursió? I tant que sí. Anem a la casa Tantara? Potser fa una mica de por. Però hi podem provar d'anar-hi. Va, fem-li cas. Doncs anem-hi. On està això? Crec que està dins del bosc. No. A veure si trobem el camí d'anar a casa. A veure si preto el botó. Sí, sí. Ja hem arribat a casa. Visca! Hola, som les castanyes. Anem a l'escola. Sí. A vegades m'agradaria anar a l'excursió. Vale. I per què no anem? Vale. Vaja, avui no em podré menjar cap castanya. Ens anem cap a casa. Estem salvats!